Pablo Ley i Josep Galindo formen el projecte Galilei amb l'objectiu de portar als escenaris espectacles on els processos de dramaturgia i direcció estiguin integrats des del començament. En aquesta ocasió presenten Alícia ja no viu aquí, un retrat del paper de la dona durant el franquisme. Un treball de recull de textos, de músiques, de moments concrets que parlen de la dona i que travessen les dècades del franquisme. És a dir, hi ha un petit pròleg que ens situa, és a dir, a més l'hem volgut fer molt clar, és un moment molt dur, és una, comença amb la Guerra Civil, travessa els primers anys de la immediata postguerra, que és un moment molt tràgic pels homes i per les dones, és a dir, que sempre es parla dels afusellaments i tothom pensa en els afusellaments només d'homes i també hi va haver moltes dones afusellades. I després, quan un cop situat el franquisme i per evitar qualsevol tipus de nostàlgia, aleshores entrem en un recull d'escenes que hi ha una mica de tot. És a dir, hi ha escenes de missa, de casa, de... molts. Ave Maria Purísima. Sin pecado concebida. Padre, soy Alicia. Ah, Alicia. Vamos a ver, hija mía. Verá, padre, que a veces, cuando voy al cine, me excito y tengo malos sueños. ¿Pero de qué son esos sueños? Vamos a ver. Anoche, por ejemplo, ¿qué soñabas? Nada. Acordándome de mi novio. Sobre todo, esa vez que fui a ver a su pensión y cuando nos bañábamos ese verano íbamos caminando solos hasta las rocas. ¡Pero hijo de mi alma! Eso ya está confesado y perdonado mil veces. No te atormentes con pecados viejos. Desde aquello, Dios ha tenido misericordia de ti y te ha dado siempre fuerza para perseverar en el camino de la virtud. Mira, la idea va sorgir del fet que teníem ganes de fer un espectacle amb aquestes noies, que són les que actuen. I a partir del moment que treballes, o sigui, hi ha molt bones actrius, molt joves, moltes més comes, i pensa, ostres, per què no podem fer un espectacle només per noies? I aleshores, a partir d'aquí, com a trajectòria de la mateixa del Josep Galindo i meva, l'interès que tenim pels la guerra, per la, tot el temps de que són aquest trencament de la història del nostre país tan gran, ens va semblar interessant que encaixava amb la nostra manera de veure el teatre. Evidentment és una ironia, és a dir, Alicia viu al País de les Meravelles i per això Alicia no viu aquí, perquè evidentment no és el país sota Franco, no es pot parlar de cap meravella. A partir d'aquí és un... ja es va recordant d'alguna manera, és a dir, tots els personatges que surten es diuen Alícia, és a dir, no, totes les dones que en el moment, si es diu un nom, sempre és Alícia. I, però bueno, la idea és aquesta, és a dir, el país, un país que de ser un país modern, europeu, que tenia un futur, que anava de cara al progrés, que haguéssim pogut fer un camí molt més tranquil, que no pas el que hem fet al final amb la correcuita, tot i que podem dir que hem igualat a la resta del món occidental, doncs es va trencar. Pensem que és important recordar, és important recordar d'una manera sistemàtica, intentar recordar tot el que està. De vegades quan es parla d'història es parla només de la història central, és a dir, dels fets històrics, es parla dels grans personatges, es parla de dels corrents econòmics, d'això, però no es parlen de les coses, de les coses petites. En aquest sentit, pràcticament tots els espectacles que hem fet és una manera excèntrica de mirar la història, i aleshores sí que més excèntric que parlar de la dona, és a dir, que realment és el personatge oblidat dintre dels oblits, i el silenci és el silenci dintre el silenci, és a dir, que ja és la d'allò. No és un espectacle que vulgui ser combatiu, això, senzillament intenta, el que s'intenta fer és posar en evidència una realitat. La música és molt important, és a dir, la música d'alguna manera et remet immediatament a una època. Aleshores, és cert que treballem amb músiques molt conegudes, molt conegudes, molt conegudes. El tractament és
ho acosta una mica cap a les tècniques musicals actuals, però són cançons de cada moment, és a dir, els 40, els 50, els 60, i anem passant. I aleshores aquest recorregut és una mica el mateix que els objectes. Els objectes són tots ells objectes reals, i el que ens interessa en els objectes reals és que ells mateixos, per ells mateixos, explica una història. Tenen una vida que un objecte falsificat, un objecte construït de nou, no té. És a dir, hem treballat molt amb botigues de segona mà, tant per la roba com per tot, justament perquè el que volíem era generar aquest recorregut que fos viu, és a dir, que tots els objectes tinguessin una vida pròpia. El projecte Galilei som el Josep Galindo i jo, que Galindo i Lei va ser una casualitat, però mira, és d'això que ens vam ajuntar. Primer va sorgir com una broma, i de la broma va passar, no és mala idea, és una petita companyia, que té, aquest és el segon espectacle realment, és a dir, no podem dir que Homenatge a Catalunya fos un espectacle Galilei, tant que estàvem tots dos, ni Feste, ni tan sols el Quixot que vam fer a Anglaterra. Però el projecte Galilei és una companyia petita que ens permet fer coses que ens agrada fer i que tenim ganes de fer. I hem fet les dues coses que hem fet, una és la Maternitat d'Elna, que ara està girant per tot Catalunya, i estem molt feliços d'haver-la fet, i aquest és el segon projecte que fem, que és molt petit, és amb gent molt jove. Estem treballant amb una Bella Durmiente que estrenarem al Mercat de les Flors, és a dir, que la Bella Durmiente dels 100 anys, i aquests 100 anys seran el segle XX, és a dir, el que passa que encara estem volant, encara estem treballant molt a primari i no sabem què serà, i després ja veurem.